S'heu enterat que totes les terres del Mareny han sigut comprades? La majoria per constructors? Sí, una nova especulació sobre elles. Maneten el brindralló per al turisme. Sí, són terres ermes, abandonades. Sembla un paisatge desolador. Que cobra algo de vida en l'estiu, però en hivern sembla com abandonat. Però home, t'has fixat en aquesta foto? Sembla com si digués així algo estrany, una figura sin trobant aleshores. Fixa't per hi veus. Sí? Salva, a part de... veus? Sí, jo ho he vist. Està entre la malesa. Sí? Sí, i la part de les veus. Pareix una figura. S'estaguera agachat. Sí, sí. Qué raro. Sí, parece que es una persona. Sí, tiene figura. Parece que sí, una persona y agachada. Veure. Podrien comprovar-ho millor? Fer una ampliació a la fotografia? Justament farà uns 3 anys que vaig fer la fotografia i no em vaig percatar de tal curiositat. Jo sempre he tingut en interrogant tots els aspectes ocults o sense explicació, sobretot les psicofonies. I per què no? D'una imatge també es pot treure un bon so. A veure, acosta un poc més al callat. Ja m'ha costat, ara pa cap a baix, Tira un poc a la dreta. a la dreta, ara, així està. Ahí, acosta't a l'olla. A veure, m'ha costat, saps? Que podria... No notes algo raro entre... No, si ara es veu bé. A veure... M'acostaré més a la cara. Se pareix la cara. Què penses? Què penses? No creus que podríem anar a pegar una mirada? Ja, podríem passar un cap de setmana allí a la meva caseta, al Mareny, on fer la fotografia. Quiero que si fora jo em fumo un cigarro, val? Val. Bona vesprà. Hi ha algú? Hola, vostè és el regaor de Sil Motor? Sí, jo sóc jo. Aquest motor és el més vell del terme.
que més aigua trau i el que més camps rega. Sé que on trau l'aigua és la més neta. L'aigua que omple els camps. L'aigua que rega els camps i el camp com una esponja l'absorbeix per a mantenir-lo viu i el saó. Això no el boteig. Ha vingut ací al Mareny a fer unes fotografies. M'agradaria fer-les quan es reguen les terres. L'auia brullint. Deu donar-li vida al Mareny. Pues jo ara tinc pressa, em tinc d'anar a regar els camps. Si cas demà que tinc que regar l'altra vegada, només has de sentir el soroll del motor, jo estaré per ací prou. Vale, molt bé. Senta? Sí. Diuen que l'Overcraft la prenia. Per a jugar als escacs? Més bé, per a crear-se un món propi, d'il·lusions fantàstiques i terrorífiques. Pareix que l'ajudava. Crec que ens trobem en el moment apropiat per a traspassar aquesta barrera. Salut per la fotografia. Salut. Jo portaré la gravadora. M'agradaria deixar-la a la finestra a veure si m'eix alguna psicofonia. Així va ser més o menys així va ser. Planté la càmera així i vaig fer la fotografia. ¿Ya sabes usarlas? Sí, si no comptes l'element estrany que apareix en la fotografia. ¿A quina hora fos? N'hi havia poca llum. Era per la vesprada, a punt d'amagar-se el sol. Va ser a la mateixa hora. Vull tornar al mateix lloc a fer una fotografia. Vinc en un moment. Vale, fins ara. Però recorda que la partida continua, Ho tinc en compte.
Es extraño. No sentí ningún soroll de ningún motor. I este fum? L'aire ve de llevant i el so s'escampa, igual que el fum quan cremen la llenya. No el mogues. De la manera més natural m'agradaria fer-te una fotografia. Paciència, per retratar-hi que veure i tu acabes d'arribar. L'horitzó és molt ample i n'hi ha moltes possibilitats. Bo, ja mos veiem. Fins ara. Jo regava els camps al Mareny. L'aigua els purificava i semblava tot molt normal, fins que cadascú va veure el sentit de construir per tot arreu. Començaren amb barraquetes i acabaren en edificis, per si no n'hi havia prou. A poca terra queda erma per a l'especulació. Els motors desaparegueren i jo vaig veure que més enllà dels diners i poders queda la consciència. Però la consciència la va cegar l'avarícia. Cadascú, si pot, agafa la seva parcel·la i la del costat també. I jo vaig buscar un motor en el que poder regar els camps, més enllà de l'especulació i més prop de la consciència i el sentit comú. Buenas, ¿no he visto el regador, pero sí? Hacía fa anys que no hi ha ningún regador. El motor, míralo, abandonat. L'han venut per al projecte Sector Mareny. Però si jo he vist fa un moment el regador. No, seria un altre, home. Bueno, vaig a pegar una mirada per ahí dins. Vale. Va.
Continuem la partida? Com vulguis. Jaque. Així fora o el Silvei no t'ha vist. Has aconseguit parlar amb el regador? Per curiositat, escolta el que vaig gravar a nit. Ala, Ximo, esta és l'última que mos fem ja. Vaig a tancar. Com l'edat d'en jubila, no queda més de dir. Salut, pues.